Aquesta exposició en part és resultat del meu treball investigador, però també dels professionals que no apareixen davant les càmeres, treballen sempre ocults, però que són els que al fi i al cap materialitzen la teua idea dins d'una sala d'un museu. Tots els problemes de logística que comporta planificar una exposició d'aquest tipus, amb algunes escultures que el pes estarà entorn dels 1.800 quilos. No sols compliquen el treball d'investigació precedent a materialitzar l'exposició dins de sala, sinó que també en el moment del muntatge comporten multitud d'imprevists i problemes en moltes ocasions difícils de resoldre. Aquests escultors, que no oblidem, van ser renovadors, no es tildaria de moderns. La modernitat potser és la generació immediatament posterior a aquests escultors, però sí que és cert, i és un fet que m'agradaria remarcar d'aquest, és que van ser renovadors dins del procés denominat per la historiografia com renovació postbenlliure. Aquests escultors, quan comencen la seva trajectòria professional, tenien com a paradigma d'escultor a un altre valencià, Mariano Benlliure. Sí que m'agradaria destacar en aquesta ocasió, i més a València, la figura de l'escultor valencià Carmelo Vicent Súria. Si bé va morir el 1957, la seva obra ha passat pràcticament desapercebuda tant per al públic com per a la crítica especialitzada. La part més important de la seva obra es conservava als magatzems del Museu de Belles Arts de València, passant pràcticament inapercebuda. Amb motiu de l'exposició que es va celebrar a Castelló l'any passat, des del museu es va decidir fer un gran esforç per a restaurar tota l'obra escultòrica que conservava el museu de Carmelo Vicent, podent gaudir avui en aquesta ocasió, en l'exposició del Museu de Belles Arts de València, de les millors obres que va fer en els períodes inicials de la seva joventut fins a l'esclat de la Guerra Civil Espanyola. Com a artista Atzuara Ramos, m'agradaria recordar unes paraules de l'investigador Gaia Nuño, que no dubta en situar-lo junt a Julio Antonio o Victorio Macho en un dels escultors més importants de la denominada renovació escultòrica espanyola de les primeres dècades del segle XX, concretament dins de l'àmbit del Renaixement castellà. És cert que, si bé la seva obra està molt ben representada en les col·leccions permanents del Museu de Belles Arts de Castelló degut a la generosa donació que va fer a la Diputació de Castelló en l'any 1972, un any abans de la seva mort, mai a València se li havia dedicat una exposició. En el cas de Pere Sejo, el seu estil va romandre sempre fidel al cànon clàssic i guarda estreta relació amb l'estètica del mediterranisme català dins del noucentisme d'Aristide Mallol, Josep Clara o Enric Casanova. En la primera secció de l'exposició apareix un subtítol que és El dogma Benlliure, perquè Mariano Benlliure va passar de convertir-se per a tots aquests jovens escultors de model dilecte a seguir a convertir-se en model antagònic per a tota aquesta generació d'escultors. Si bé l'exposició principalment es conforma de tres, diríem, seccions, sens dubte la més important és la que hem titulat Efímera Primavera, coincidint amb els anys immediatament precedents i posteriors a la Segona República Espanyola. Si bé molts d'aquests escultors van desenvolupar pràcticament tota la seva activitat professional a Madrid, llevat del cas de Carmelo Vicent, que sí que va restar a València, coincideix amb un moment de gran efervescència creativa. L'última secció de l'exposició, que l'hem titulat Entre el religiós i el profà, que abarca aquells anys posteriors a l'estallit de la Guerra Civil, que, com és lògic, va marcar un abans i un després en la producció d'aquests tres escultors. Era un dels objectius d'aquesta exposició crear un diàleg entre els diferents autors. Hem aconseguit reunir, d'una banda, el Crist jacent de Carmelo Vicent, és més conegut com a Redempció, i d'altra, la Dolorosa d'Atzuara. Crec que és una oportunitat única i irrepetible de poder trobar aquestes dues peces dialogant en un mateix espai.
Estem acostumbrats a veure molta pintura als museus en dues dimensions. Entonces, la possibilitat que ens brinda l'escultura de poder passejar al seu alrededor descobrint tots aquells detalls és una satisfacció per a l'espectador perquè no sap mai el que va descobrir quan va girant entorn de la figura, perquè sempre descobreixes una exposició diferent. En una exposició de pintura també, però així qualsevol punt de vista de la sala et pot oferir una panoràmica molt diferent de l'anterior que estaves veient.